Jo sóc molt home i necessito desfogar-me. ¿Quién diría que entre tantas ¿Necesita alguna cosa, señora Elsa? querías a meterte en Que vas a brotar. así sin conocer? Ja us ho fareu. I no era la primera nena que t'havies passat per la pedra! Ni era una menor! Tienes tan bonita. Ha quedat clar! Todo lo demás a un lado. Tú me dijiste que no eras así. Juraste que nunca verías sufrir. Después del dolor me toca decir que caras vemos corazón. ¿Qué dices? Nada, no digo nada. El cabrón es él. Claro que estoy tranquila. Escoltin, som a l'ascensor, estem tancats! És que no pot sortir dels llocs tancats, pateix de claustrofòbia. Ahora lo comprendo, pobre. Tranquil, Ària, traurem. Antes de conocer. La joia de la corona de la família. Quants anys fa que estàs casat, Fernández? Unes mans tan fortes i ets tan mas. I aquí no s'estariren aviat no quedarà ni una fàbrica, totes cap a la Xina. Una altra dona. Ja, però és que jo estic content amb la que... M'agrada la que tinc. I només es presenta una vegada a la vida, així fa el grupit d'edat. Caras vemos corazones, no sabemos. L'ascensor? Sí, esclar, que em vols pujar amb corriola? Ai, Dios mío, otra vez no. Mira. Esperma. Què espera, benicallada? A nom de l'administrador, el senyor Permanyer. Ai, tonteta. L'únic que es pot fer és morir. Y el señor ya me dirá qué hacemos aquí. Jo res, i tu cuidar-me a mi. Señora, no lo haga. No lo haga. Ay, se ha meado. Se ha meado. Se ha meado. Una fixa en nosaltres, perquè el teu aspecte i parlant tantes llengües, i ara comencem a tenir molts clients de l'est. I després anirem a la terrassa de l'hotel a prendre una copa i a relaxar-nos. Ja veuràs, hi ha unes panoràmiques de Barcelona impressionants. Segur que t'entusiasmaran. Tira't, no miris! Mucho gusto. Encantada. ¿Crees que estás preparada para hacer esto? Clar que estic preparada. Viva el reiet de la casa. Veu, mare, com no li han robat. Escoltin, som a l'ascensor, estem tancats!